Cada any es detecten 5.000 casos nous de leucèmia a tot l'Estat. Els tractaments per a aquest càncer de la sang, que encara no té cura definitiva, han anat millorant amb els anys gràcies sobretot a l'augment de donants. Tot i això, mai no n'hi ha prou. La Fundació Josep Carreras ha engegat una campanya per recordar-ho, coincidint amb la Setmana Europea contra la Leucèmia. Avui hem conegut veritables exemples de superació. D'aquesta imatge a aquesta altra hi ha 3 anys de lluita contra la leucèmia. El tractament que segueix l'Èrica és el primer sense quimioteràpia de tot l'Estat, un gran avanç en investigació. Quan em van donar els resultats, la meva doctora em va girar la pantalla del monitor i em va dir: mira-ho tu mateixa. Quan vaig veure que tenia 0% de cèl·lules dolentes, no m'ho creia. Per aconseguir casos com aquest, la Fundació Josep Carreras demana l'ajuda de tothom. Amb la campanya Valora la vida ja han recaptat més de 40.000 euros. Encara perdem més de la meitat dels pacients adults i una part dels nens. Per tant, és molt difícil, però el que hem de fer és seguir treballant. La leucèmia és el càncer infantil més freqüent a casa nostra. Una lluitadora és l'Ariadna, de només 4 anys. Yo hacía de todo para animarla, porque nos tiramos en una habitación encerrados mucho tiempo. La majoria de pacients necessiten un trasplantament. Per això és important tenir un banc de donants ampli, ja que el 75% dels malalts no tenen cap familiar compatible. Els germans Domènech són un cas poc freqüent. I quan li van obtenir les cèl·lules amb ell, em van fer l'implant a mi. Joan, i tu no t'ho vas pensar? No, en cap moment, evidentment. A pesar de que no era 100% compatible, però clar, era l'opció més viable. Tot plegat per llançar un missatge.